Hola, em dic Didac, soc dels Castellers de Sants. Estem aquí a Can Mantega, al cor de Sants, i estem a fer un 100%. Jo l'estic a punt de fer a la posició de segons del regle. M'acompanyeu? Són del Castelloscopi. No, és una innovació de la tècnica perquè així us gravem a tots a veure que ho feu. És una càmera? Sí, estic gravant ara mateix. Que mola. És el Castelloscopi. T'estic gravant ara mateix. En sèrio? Hòstia, vale, la càmera aquí el mig. Però no em va saber on se'l feien de la seva colla, el Castells. És la primera vegada que fa d'algú que no és de la seva colla i com que som els seus padrins volen que fem nosaltres. No, ara no. A veure, nois, obrim aquí. Ojo que passo de llarg. A veure, nois. Nois, hem d'encareixar un palet millor, eh? Us heu de fer lloc vosaltres dos cap a dintre, vale? Afluixem a l'esquerra molt. Afluixem de darrere. I has d'anar a la dreta. I tu, el teu baix a l'esquerra, digue-li tu. Un passet a l'esquerra, aquí, Chamorro. Passet a l'esquerra. La fotada està tirant endavant. Vale, nois, callem una miqueta. Vale, nois. Un moment, que em pugui col·locar. Mans, no apreteu més de l'accés. I Tirat tot endavant. mireu endavant, nois, mireu endavant. Sí. Tu ja no ens entenem més, ja està, vale? Aquí. I fem silenci, va. Té àudio? Sí. Ai, que em cobren. Perquè... No el tanquis més, bros? Vale. Primeres menys. Un palet de dretes, però hòstia, no ens desencarem, no? Que no ens desencarem, dic. Doncs dreta del pros una miqueta. Esquerra una miqueta. Dreta. Sí, una miqueta més. No tant, dreta, vale. Vale. Lateral esquerra una mica. Agulla, afluixa'm un palet. Graui total. Que si puc creuar dalt. Hola, Lluís. Hola, Carlos. Quina neta més llarga, no? I Manol una miqueta. Més. Guillem. Aquí. Vinga, de l'esquerra una mica més. Al final. Esquerra, dreta. Sento porta.
Hola, nois, hola, 3. Hola, gent del 3. A veure, pinya, pinya. A veure, nois. Digueu alguna cosa, home. Vaya. Una foto vas morir-se aquí en roda. Què tal? Som del Castelloscopi de Poble Sec. Som del Castelloscopi de Poble Sec, que graven des de dintre els castells. De fet, estic gravant ara mateix. I una de les gràcies és veure les vostres cares que feu, doncs ho dic.